Volkswagen. Das Auto. ¿Necesitas unas gafas de sol? ¿Estás pensando en renovar tus monturas? Ven a Vision Audio y encontrarás marcas de moda con ofertas inmejorables. Cristales de espejo, antirreflejantes, monturas de goma. Nuestros profesionales te asesorarán para que escojas la opción que más se adapte a ti. Si quieres vestir tus ojos de moda al mejor precio, ven a Vision Audio. Te esperamos en Gandía, en calle Benisuay número 2, y ahora también en el Grau de Gandía, en la calle La Virgen número 23. Hola! Hola a tots! Benvinguts i benvingudes un dia més, així estem. Este ja saps que és el teu concurs per a saber coses nostres de la Safor, la nostra gastronomia, en fi, la nostra cultura, les nostres coses, per a dependre a estimar-les. Dic, Joaquín, on estàs? Que has canviat, no estàs allí en el plató? En Telesat Safor? Estem en Telesat Safor, efectivament, però no en el plató. Ens ubiquem avui en un lloc comercial, si sou molt de... Allò que sou manetes en casa, vos agrada fer la reforma, aquella cosa, o potser resulta que tens que canviar de lo millor el tema de la calefacció, ara que ve el fred, a veure si arriba el fred ja d'una volta, o coses per a la llar i això, ja saps que l'heroi Merlin, que estem així en el Parc Mio de Gandia, això és una meravella, uns preus de categoria, un personal estupendo que t'atendrà de meravella, sí, estem, a més, com queden 4 dies, com aquell que diu per a Nadal, no ho sembla per l'horatge, però és així, estem així rodejats de Papà Noel, tenim els belens de l'Associació de Belenistes de Gandia, xe, de meravella! I avui és una edició, ja dic, molt especial, perquè els premis de l'edició d'avui aniran a fer una cosa. Guanya qui guanya, avui anem a destapar més caselles, perquè avui és especialment solidari. I com que ens acostem també cap a Nadal, hem volgut també, així, ni tu que saps, estan al costat de la gent que més ho pateix, home, de persones desemparades, que no tenen casa, que no tenen que menjar, i hi ha associacions en Gandia que estan fent un treball de meravella, que mereixen el nostre reconeixement, el nostre aplaudiment i el nostre coratge. I dos representacions d'estos equips han vingut ací, i és un goig de veure saludar-les, a elles i a ells. Un equip de Càritas de Gandia, direu-los que templats, que han vingut. Com esteu? De lo més bé, així, a veure si guanyem bons premis. Claro que sí, que guanyareu. Ja he dit que guanyi qui guanya. Té que anar la cosa competitiva, eh? Així! D'això, però després estaparem amb un torregal, perquè, home, la vostra causa també ho mereix. Que alegria retrobar-me amb Maria José, després de tant de temps. Ai, diu, ma mare tenia la pescateria allí en Corea. Xe. Passa el temps, però estàs igual. Sí, estic igual. Maria José, estàs estupendament. Bueno, i el meu Toni. Toni està estupendo. Lo teu Toni m'has dit que jo el que faig és que vaig a la Macent, no? Tu carregues, descarregues, no? Quina és la teua feina allí en Càritas? Allí per ajudar un poquet a la cuina i això, i tirar una maneta allí, un poquet allí. Tirar una mà. Sí, tenen la maneta, sí. Faça falta. Molt bé, Toni. Preparar el cobert del dinar i... Muy bien. I el xaleco que no se te perga, per això t'has posat el nom, dius, Toni, a mi no se me perd el xaleco, este és el meu, sí senyor. I Luisa. Luisa és una de les dones més famoses que ja han venit a pescar, perquè una participació de Tu que saps va tindre molt d'èxit i avui ha tornat així, avui en representació de Càritas. Escolta'm, Luisa, moltes coses bones feu en Càritas. Conteu-me, per exemple, m'han dit que feu un programa que és el programa Calle, que es tracta d'ajudar a les persones que no tenen ni un techo on cobijar-se, no? Home, ajudar a aquestes persones és molt important, no? Sí, coneix? Sí, ja, per això està el centre, el centre que es diu Calle, que és de... El centre d'atenció integral són passes de Borja. Ah, molt bé, correcte. Ahir teniu el centre per ajudar les persones que més falta tenen. Ahir n'hi ha recepció, n'hi ha... poden llevar-se la roba, consigna, n'hi ha dutxar-se, poden dinar, berenar, de tot. Eixe centre d'acollida que el teniu com una patena, m'han dit, de net i d'estupendo. Molt bé, xe, doncs per a que continueu cuidant de la gent que més ho necessita, vull que arreplegueu bona cosa de premis. I quin és l'altre equip? Home, també és una associació volguda, que la portem en el cor, la gent de la Safor.
qui no ha sentit parlar de Bunyoleres sense fronteres, algunes d'elles que han vingut a visitar-nos. Home, Bunyoleres i el impulsor i fundador de Bunyoleres sense fronteres, que és el pare Puig, el que tenim ahí assentat a l'home perquè estiga tranquil. Com està vostè, pare Puig? Com va la marxa? He estat 3 setmanes en el llit i ai, em van avui per vindre així. Malet. De manera que sóc un bunyol un poc raro. Però el veig bé d'ànim, sí. Ei, encantats de que estigui així. Gràcies. I de que participe i ens acompanyen Tere. Com estàs, Tere? Com va la marxa? Bunyoleres sense fronteres, com sorgeix la idea de fer una ONG, una associació d'ajuda, en aquest nom tan particular? Ara els bunyols estan, això és... Quan sorgeix la idea de Bunyoleres? Pues fa 5 anys que van començar donant menjar a 7 o 8 persones en una plaça de Sant Josep, una plaça de Sant Josep. I a partir d'ahir ja vas començar a vindre més gent, fins que vam tindre que fer pues, el que avui és el comedor social. Menjador que social. Que donem menjar a 400 persones. 400 racions donem. 400 racions cada dia, 400 persones o que mengen, que dinen de calenta. Gràcies al treball d'estes bunyoleres com Olímpia. Sí. Olímpia és molt campiona de bunyols. És la que millor bunyols fa, en Bunyoleres sense fronteres. Això té la seva tècnica, el bunyol. I aquí diu, no, això poses el ditet i ho tires ja. No, home, no. Això no és fàcil fer bunyols com es feu vosaltres, eh? Sí. Bueno, doncs encantada que estigueu així, que vos vagi molt bé. Preguntetes, ja veureu que la cosa va fàcil, eh? Ja sabeu que hi ha preguntes per a cada un dels dos equips i jo estic segur que anem a contestar-ne una garbera. Així que va, anem allà. Esteu preparats? Vinga, va. Va, Càritas Gandia diu, aproximadament, sabeu quantes Càritas parroquials hi ha actualment en Espanya? Ne són 6.000, 3.000 o 1.000? 6.000. Van més pas menys. Lo que has dit? 6.000. Luisa, 6.000? Però que les heu comptat o... De una en una les heu comptat esta nit. Són 6.000, són 6.000. Efectivament, ben contestat. Primer encert, efectivament, per a Càritas. 6.000 Càritas parroquials, eh? 6.000 associacions on se fa un treball realment increïble. Més coses. El diumenge 2 de novembre es va celebrar a Gandia la mitja marató. Habitualment Càritas sol demanar 1 quilo d'ajuda. La gent porta pues, el que té per casa, de menjar i això, 1 quilo. ¿Vale? Però en aquesta ocasió, a més, demanàreu una altra cosa. Sí, recordeu que... demanar que portaren sabates, si poguera ser que foren deportives, que és el que la gent més gasta. I pues, se van a replegar algunes, sí. Correcte, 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 de categoria. Efectivament, sabatilles esportives, de manera, vos ho teniu per casa, deixes que no utilitzeu, i se n'han replegat unes quantes, a més. I ve molt bé. Sí, ve de categoria. Bé, perquè els xiquets, això, necessiten xiquets, també per anar majors, a l'escola. Sobretot, com dia Toni, els que estan en el CAI, muy que bien. També no tenen diners per comprar, pues, ells les gasten, però les gasten tots. Molt bé, home, la gent de la Safor sempre s'ha mostrat amb un to solidària. Així estem veient precisament el cartell anunciador d'aquesta mitja marató on dieu que tiraren una maneta a banda del quilo d'ajuda, que ajudaren també en les sabatilles usades esportives. Molt bé, pregunta que fa 3 i diu, mencioneu almenys 3 dels servicis que s'ofereixen al Centre d'Atenció Integral Sant Francesc de Borja, que també coneixeu com a centre de dia. A veure, per exemple. Toni, a veure, posa't el micro una miqueta més cap avall. Allí es poden dutxar, desayunar, sí, dinar, sí, tenen consigna, sí, poden veure la televisió, sí, i sopar també, i berenar. De meravella, tot sí. Això són més de 3, efectivament, i són algunes de les coses de servicis que hi ha en el Centre d'Atenció Integral Sant Francesc de Borja. Muy bien, muy bien. Bueno, així estem veient una imatge, en seguida el tio Estrugomor la col·locarà, del festival, veus, les xiquetes, que bé que ho van fer, el ball, les danses, això, festival que vosaltres celebreu, ballem amb el cor, no és això? Sí, la gent que tira una maneta. És un festival que aquesta associació, aquestes xiques, sempre ho ofereixen a Càritas i és meravellós i sempre omplim. Pues la pregunta és, es va celebrar, com molt bé sabreu, el passat mes de setembre, aquest festival benèfic. El dia 7. Ballem amb el cor. El dia 7. Però a on es va celebrar? En el Teatro Serrano. En el què?
En el Teatro Serrano. Teatro Serrano, efectivament, és la resposta correcta. Claro. Muy bien, muy bien. Un lloc especial per a celebrar aquest festival. El millor possible. No falleu ni una, eh? Ah, com són les vostres. Oh, després es complica un poquet, però no molt. Ja veureu que no molt. A veure, pregunta. Com s'anomenava el projecte de Càritas Gandia, un projecte ja desaparegut, que ajudava aquelles dones en risc d'exclusió social? Es feien arreglos de roba, es feien tallers, i això és el nom d'una dona. Recordeu? El temps. Projecte Judit. Lo que has dit? Projecte Judit. Així es dia, efectivament, molt ben recordat. Encara que no està en vigor, projecte d'ajuda a les dones, especialment, que es quedaven en una situació realment molt complicada. Dones que estaven passant molt mal. Projecte Judit, efectivament. Bé, està, doncs ens queda l'última pregunta relacionada amb Càritas, a veure si ho sabeu. Esta jo crec que no la sabreu. Diu, com li diuen a l'actual director de Càritas Gandia? Temps. Com li diuen a este home? Luisa o Toni? Eduardo Maíker Estruc. Molt bé. És bon home, esta persona, eh? Què? És bon home, bon xicón, esta persona, sí senyor. President de Càritas Gandia, efectivament, Enrique Maíkes. Què més has dit? L'altre cognom com és? Ai, Eduardo, dic jo, Enrique. Eduardo, molt ben dit. Eduardo Maíkes, molt bé. Bueno, pues un abraç per a l'amic Eduardo Maíkes, el president de Càritas Gandia. 6 encerts per a Càritas. A veure què tal es va a les Bunyoleres Sense Fronteres i la participació del gran Pare Puig. Ojo. Anem allà. Primera pregunta diu, quina artista de Gandia col·labora realitzant unes xapes molt boniques que fa personalitzades a benefici de la vostra associació? Sabeu aquestes xapetes? Temps. Aquestes xapetes que fan solidàries. És un muchacho de Benierjo. És un muchacho de Benierjo. Les xapes. Ah, molt bé. L'home és de Benierjo? Sí, el marit d'ella és del Benierjo. Marit i muller. Ens fan unes xapes i fan les xapes. Els diners que guanyen ens donen una part per a nosaltres. Correcte, molt bé. Bé, pues bé està, no? Molt bé. Ella li diuen Charo Villar, eh? Charo Villar, i aquestes són les, un disseny d'algunes de les creacions d'aixes xapetes a benefici, part del benefici, diu el Pare Puig, això sí, s'ha de dir tot, per a Bunyoleres Sense Fronteres. Molt bé. La següent pregunta diu, quins són, està molt complicada, senyores? Quins són els principals ingredients per elaborar el bunyol? Temps. Los ingredientes. Dona, sí, sí, principales. La carabassa. La carabassa, la farina. Vale. Què la més? La levadura, i ja està. Lo què? L'oli. L'oli? Carabassa, harina, levadura i oli, i ja vale. està. Sucre no li posem? No. No li posem sucre? No. No? Després, no, una miqueta, no mullem una miqueta. Ah, bueno, per mullar, bueno. Però això no és pel... Bueno, però el bunyol ortodoxe de les bunyoleres sense fronteres no du sucre. El sucre va després. El sucre va després. S'apuja molt el sucre. Molt bé, perfecte. El sucre va després. Li poseu una miqueta ratllaura de llima? També. Ah, una miqueta. També va bé. Això si n'hi ha, i si no n'hi ha, si ha, pues no n'hi ha. Si no n'hi ha, o de taronja també, podria ser. Sí, que se'n posa una miqueta. Però al gusto, un poco al gusto. Perfecte, sí. Molt bé. Qui va discutir en Bunyoleres Sense Fronteres els ingredients del bunyol? Jo no seré. Tercera pregunta. Qui va començar la faena del menjador social en 2009? Una dona diu que va ser. Va ser la senyorita Remé, que està ahí, el padre Puig, una servidora i un montón de gente más. I un montón de gente más. No solo los tres, mucha gente más. Perfecto. Pero entre las impulsoras estaba la señorita Reme, aquí presente, que aquí la vemos, la están echando un plano aquí, nuestros queridos compañeros. La señorita Reme y el padre. Reme, salude, diga algo. Reme, ¿qué tal? ¿Cómo estem? Mónica, del tío. Pues sí, efectivamente, Reme Lloret estaba en el impulso inicial, efectivamente, sí. De aquel menjador social. Pero digo, Olimpia, yo también estaba. La idea la tiene ella de mucho tiempo antes. ¿Lo que diu? Que la idea la tenía ella mucho tiempo antes. Aquella andaba ahí pegándole voltes a la idea y tenía esta ilusión de hacer esta asociación impulsora y, a més, ha vingut a visitar-nos. Molt bé, efectivament. Reme Lloret, muy bien. Junta a quines dos esglésies, senyores meues, de Gandia, es posen tradicional i habitualment les parades de Bunyoleres Sense Fronteres? Habitualment. Ja sé que vos poseu en molts llocs. Allà on hi ha un esdeveniment, paraeta de Bunyoleres. En la col·legiata,
Sí? I davant de... en el pont on està enfront del Palacio, del Palau. Muy bien. En el passeig. En el passeig, enfront del Palau, mos posem. També. I en el passeig, enfront del Palau, vos poseu? Sí. Al Raval no aneu? Com? Al Raval ja no aneu. Al Raval no som nosaltres. Tenia jo quimera que anàveu al Raval. El Raval és de Sant Josep, això. Entonces esteu en el passeig? En el passeig. Perquè la gent ho sàpiga. I en la col·legiata. I en la col·legiata, correcte, molt bé. Al Raval dius que no aneu, perfecte, molt bé. Aproximadament, va la pregunta número 5, aproximadament. A quantes persones doneu de dinar, o se donen de dinar gràcies al vostre treball en el menjador social de Gandia de Bunyoleres Sense Fronteres? Pare Puig. Molt sensona, aixina... Pues, actualment 380, sí. Però hem aplegat a 400 i algo més de 400 alguns dies, però lo normal són 380, 390, 370. O sigui que li dic que m'alegre que cada volta en siguen menys, això significa que no menys gent necessita l'ajuda, però aquestes més de 300 persones li ho agraeixen de tot cor. La meitat són de Gandia, sí? I l'altra meitat d'Amèrica. Venen també d'altres localitats. De Bolívia, del Paraguai, d'Argentina, tenim de l'Equador, del Perú, i en Europa tenim també... Moltes nacionalitats. Molt bé. Bueno, persones que lo necessiten en qualsevol cas. Claro que sí. Molt bé, Pare Puig, efectivament. Sí, senyor, si no ho sap el Pare Puig, que està allí tots els dies, qui ho té que saber, xa? Com li diuen, vosaltres teniu molt de contacte, lògicament, amb la regidoria corresponent de l'Ajuntament, que és la regidoria de benestar social. Per tant, la pregunta és, com li diuen a la regidora de benestar social de l'Ajuntament de Gandia? Esta dona li diuen temps. Pilar Gavilà. Pilar Gavilà, efectivament. Pilar Gavilà. Resposta correcta. Pilar Gavilà. Ajuda també Emi Climent. I Emili, per dir-ho tot també, s'ajuda Emili també, correcte. Però la regidora, que era la pregunta, esta dona que tenim així en imatge, efectivament, Pilar Gavilà. 6 encerts per a Càritas i 6 per a Bunyoleres Sense Fronteres. Esta és la primera ronda, estem avui en un programa especial, en l'Heroi Merlin. Voleu qualsevol cosa de casa, ja sabeu, així en el parc millor estem. Ara anem a la segona tongaeta, tira-li. Sí, que igual estàs pensant, dic, jo tindria que canviar el cotxe, no sé quin cotxe comprar-me. A veure, jo sempre et dic el mateix, tu fes el que vulguis, tria el que vulguis, però mira, jo... cotxe alemà, saps com és? Menudet, que no gaste molt, que no siga molt car. Per exemple, el Polo, Polo és un cotxe de categoria, no sé si has pujat en el punt, un disseny de categoria, un motoret, això és Mel de Romer. A més, ara te pots instal·lar com a opcional, val un dineret, però fija, per exemple, un sistema de detecció de signes antifatiga, si te veu el cotxe que està deixant fatiga, dic, tens que descansar, pares, pegues la becaeta i a la marxa. El Polo i la resta de la gama Volkswagen, com sempre la trobes, clar que sí, en Gandia Motors, Gran Via Castell de Bairén, número 30. Sí, senyor. I per arrencar esta tongaeta de preguntes, el teu taller en piles, Turauto. En Turauto te damos de 30 a 100 euros en efectivo por elegir este taller para una reparación del seguro. Tú eliges, que no lo hagan por ti. La pregunta de Turauto. Anem en Càritas. Ara bé, si no la saben Càritas, hi ha rebot per a Bunyoleres, correcto? Bien. I al l'inrevés. La pregunta de Turauto, que com que està en piles, sempre preguntem la distància que hi ha entre piles i... vete a saber quin lloc. Esta és la qüestió. Sabeu que s'ha projectat, ara fer, està la cosa pegant-se ahí, voltes a vore si se fa o no se fa, lo del parc aquàtic de Gandia. Això ho sabeu? Sí. Muy bien. En concret, en el Grau de Gandia. Vale. Sí. La pregunta és, des de piles al Grau de Gandia... anant per la carretera travessant aixina Miramar, Daimús, sabeu quina carretera és? Bim-pam, bim-pam, passes per allà. Molts, en 2 quilòmetres d'error, 2 cap amunt o 2 cap avall, de piles fins al Grau de Gandia n'hi ha molts quilòmetres. Penseu-seu. Penseu-seu aixina, feu sí. Un rato per pensar-seu i que no d'això, o sigui, a cas que no... Diguem 8. 8. 8? És correcte. Sí? És correcte. Són 6,7. Havíem donat 2 d'error. Està ahí, justet, justet. Però bé, bé, bé. Resposta correcta, sí senyor. La pregunta de Turauto és el teu taller de confiança. És canviar les rodes pel tema de mecànica, el que vulguis, en piles. En Turauto te damos de 30 a 100 euros en efectivo por elegir este taller para una reparación del seguro. Tú eliges, que no lo hagan por ti. Bunyoleres, pregunta per a vosaltres, possibilitat de rebot. Quin poble de la Safor
compartís en un altre municipi de la comarca de la Vega Baja del Segura el seu nom. Temps, m'he explicat? A veure, hi ha un poble de la Safor que se diu igual que un altre poble que està en la Vega Baja de Segura. Esta és la pregunta. Entonces ja, tens un poble que es diu del Segura. I així en la Safor se diu el mateix de la Safor. No ho teniu clar? No, no me'n recordo. Palma? Guardamar. No és Palma, pare Puig, no és Palma, no és Palma. Hi ha rebot. Guardamar del Segura. Guarda què? Guardamar. Guardamar. Però este és de la Safor. El nostre és de la Safor, muy bien, i els d'allà del Segura. Si esteu fent-ho molt bé. Què te passa, Luisa? Estàs desanquetà? Tens algun problema? Va tot correcte? Sí, però en què haver-ho dit... No, sense el micro és que no se te sent, Luisa, però no pots desanqueteu. Estem entre amics, no n'hi ha problema. Guardamar seria la resposta, efectivament. Si és d'allà, de la província d'Alacant, que estan allí vora Múrcia, és Guardamar del Segura, la nostra Guardamar de la Safor. Vale, correcte. Esta és la pregunta correcta per a Càritas. Diu, quina edició de premis Radio Gandia... Segur que Tele7 som de la mateixa família, Ràdio Gandia, del GRG, del grup de Ràdio Gandia. Quina edició de premis se celebrarà el pròxim 21 de novembre? Això està ahí al caure. Quina edició de premis Ràdio Gandia? La qui? La Sexta. La Sexta. La Sexta no és La Sexta, bon canal de televisió, però millor Tele7, millor i més número. Buñoleres, la qui? La Quinta. La Quinta és correcte, efectivament. Se celebrarà la quinta edició dels Premis Ràdio Gandia. Ben contestat per part de Buñoleres, en cert que els apuntem. Atenció, Buñoleres, què significa l'expressió tota pedra fa paret? Temps, a veure. Por pequeño... Ai, és que diga, diga, padre Puig. Per menuda que siga una cosa, servís sempre pa algo. Tot serveix, no n'hi ha res inútil en este món. Va, que és bonico i artista el pare Puig, que bé que ho ha explicat. Efectivament, això és el que significa. Xicoteta que sigui la cosa, sempre ajuda, sempre tira una maneta. Com per exemple, qualsevol ajuda a Buñoleres sense fronteres. I sempre al millor, mira, només que tinc que 10 euros, i vosaltres què digueu? No passa res, tota pedra fa paret, diríem, no? A tot el món li demanem encara que siga un euro. Encara que siga uno, encara que siga uno. Tota pedra fa paret. Quantes voltes utilitzeu aquesta expressió, efectivament? Bé, muy bien, muy bien. Pregunta per a Càritas, que també diríeu això també, no? Tu tens una maneta, Càritas, home, que tota pedra fa paret. Necessitem ajuda, muy bien. Com se diu la sala d'exposicions situada en la plaça de les escoles? Què vos passa? Toni i Luisa, esteu ahí a veure... Per què? Què vos passa? N'hi ha una competència ahí? Si és tot, queda en l'equip, no patiu. Sabeu la pregunta que he fet? En les escoles pies, com es diu la sala d'exposicions? Coll Ales. Coll Ales. Luis Coll Ales. Sabeu, este home Coll Ales, què era? Que era un pintor. Ah, efectivament. I per això és una sala d'exposicions, majoritàriament de pintura, que era que hi ha també altres belles arts, efectivament, dedicat al gran Luis Coll Ales. Si ve un home també que diu, sí, jo voldria participar, però clar, no està en l'equip de Càritas, no pot participar, avui, podria vindre un altre dia, però avui no. Perquè ja ho tenim complet, no és per res, Buñoleres, a veure, l'Ajuntament de Beniarjó, val? Mos situem en l'Ajuntament de Beniarjó, i la pregunta és, a veure si sabeu l'any en què se va reformar, era una reforma, no fa massa temps, de l'Ajuntament de Beniarjó, que ha quedat estupendo, però estupendo. Anem a veure, això va ser en l'any 2010, 11 o 12? Temps. A veure. Teniu clar? 2010. 2010. 2010, has dit, Tere? 2010? No és correcte. 2011. 2011? És clar que va ser en 2011. Ho dius per dir-ho, Luisa? Estàs convençuda? I molt ben convençuda que estàs, efectivament. Va ser molt bé l'any 2011. Tens alguna anècdota? No va ser una reforma, va ser directament que es va inaugurar l'Ajuntament Nou. Ah, tot l'Ajuntament Nou. Home, dir-li reforma, una reforma grossa, per dir-ho així. Gorda, nou. Reforma com, per exemple, si vens a comprar així a l'Heroi Merlin, moltes coses, te'n vas a casa i fas també una reforma important. Molt bé, correcte.
2011 es la respuesta correcta. Càritas va a la pregunta. La pista es pista. Yo dono la pista antes para que penseu un animal. Més concretament, un insecte. Però això és una pista. I la pregunta és: com s'anomenava popularment el tren Gandia al Coll? Temps. La xicharra. En efecte, molt bé. La xicharra. Feia falta la pista, ho coneixíeu perfectament, no? Sabeu per què? Tot el barri de l'estació. Chiquichaca, chiquichaca, chiquichaca. Sabeu el per què? Té el nom de la xicharra. A veure, per diverses coses. El seu color era negre com un botifarró, eh? Sobretot les màquines, eh? Aquelles màquines fetes en Anglaterra. I després que... No? El roïdet que feien a l'hora de frenar i tot això, conegut popularment com la xicharra. Pregunta per a Bunyoleres sense fronteres. Diu: a veure què vos pareix, el tio Estruc va posar-vos així una fotografia. Ell acaba de fer, ara fa un rato, esta fideuà. Este que vegeu ahí darrere és Estrugo vestit de cuiner, disfressat de cuiner. Esta fideuà que ha fet Estrugo. I ell me pregunta, veig sis preguntes a Bunyoleres, quin és el fideu en el que ha d'elaborar-se la fideuà de Gandia segons l'Associació Gastronòmica i Cultural de Gandia? Per què ell té dubtes? Estrugo és molt del de ganxet. Jo li dic, no, Estrugo, de ganxo no, que té el foradillo, que es queda el suc, i se no mola. Quin és el bo? El número 2, el fideu del número 2. És una pregunta o és ja la resposta? Teniu clar? El número 2, hi ha debat, però l'Associació Gastronòmica Fideuà de Gandia diu que el 2 no, perquè és el... Número 4. Número 4. Ni pa tu ni pa mi. No, l'Associació Gastronòmica de la Fideuà de Gandia diu que en el 3, en les seues bases, els cuiners han de participar en el fideu del número 3. Bueno, això és el que diu, així és que així ens quedem. Com està el marcador? Ja dic que el marcador avui, a veure, interessa perquè sempre és aquella cosa, el pique, que si un té més, que si l'altre té més, però anem a obrir caselles a Manta, com si tots haveren guanyat. 11 per a Càritas, 8 per a Bunyoleres sense fronteres, guest star en la participació estel·lar del pare Puig. No? És estel·lar? Bueno, doncs el pare Puig està ahí, l'home, i contesta el que vol i a la marxa. Anem a la següent rondeta de preguntes perquè ara ve allò de reconeixes este poble? Che, que estem així, l'heroi Merlin, això és i tu que saps, claro que sí. Jueu des de casa, a veure si reconeixeu el poble. El primer que vos hem preparat és este. Tira-li. Lleveu una miqueta la mà del botó. No, és que quan jo diga temps, lleveu la mà del botó, vale? Aparteu la maneta, dona igual. Després jo quan diga temps, la que primer corre... No, aparteu la de... Exacte, d'apartar. Molt bé. Ja quan diga temps, entonces ja s'hi val, val? De moment no s'hi val apretar, eh? Mireu bé les coses, la iglesia... Xiquets ahí jugant, això. Quin poble és? Temps! Bunyoleres. Ròtova. Ròtova. Per què? Pues perquè he vist la iglesia de Ròtova i el que hi ha enfront de la iglesia. Molt bé, efectivament, molt ben reconegut. Estem parlant de la bonica localitat de Ròtova. Molt bé, punt per a les Bunyoleres. Tenim un altre poble. Seu-se en casa a veure. Sabeu quin poble és este? Quin poble és? Temps! No? Bueno, per dir-ho, a veure, si hi ha un cas. Podria ser que fora... Palmera. Podria. Però no és. No sé en Palmera quin altre poble podria ser.
Pare Puig, vostè què troba? No, li toca de rebot, no cal que apreté. Benierjo. Bressol, deu ser Esmarc. Sí, senyor. Sí, sí, Benierjo. És correcte. Sí, sí, Benierjo. Sí, sí, sí. Si em preguntes de no, paelles no, li... i de fideuàs, jo no sé res, però de campanars i de coses de retor... Va, que és vostè que artista, saber, ara vaig en seguida i li pegui un abraç, home. Pregunta de Benierjo, sí, senyor, molt bé, Pare Puig, molt bé. Molt bé, ja que no ho sabia, l'home, estava allí com dient, vaig a dir-ho, però no, collin, si ho sabia. Benierjo, muy bien. Un altre punt per a Bunyoleres sense fronteres. En canvi, queda un altre poble de la Safor, clar que sí. Està clar, eh? Algunes cares com que no... Quin poble estem? Toni. Real de Gandia. Real. Real de Gandia. De Gandia. Podria ser, podria ser. No dic jo, igual algun carrer es podia confondre pel Real de Gandia, però no és el Real de Gandia perquè és... Benierjo. A veure, Benierjo, ho hem dit a des. Puja't el micro, per favor, Tere. Bellreguard. Bellreguard. Un punt i a part. Bellreguard. No està lluny de Bellreguard, però no és Bellreguard. No és? No. Miramar. Ah, no, mira. Estava lluny. Volia dir Miramar. Volies dir-ho. Mira. Ai, és que a vegades passa que si el Quim un diu una cosa, un altre diu altra. Che, molt bé, molt bé. Heu quedat molt bé. A veure, tenim el marcador de la següent manera. Perquè la... Bueno, Càritas té 11 punts, perquè els pobles els han encertat. Bunyoleres sense fronteres. I el Pare Puig ha encertat Benierjo, que li ho apunta, que me recorde. 11 per 10, per tant, ho té clar? 11 per 10, és que n'hi ha molt de ruïd, és de veres. Estem així, clar, estem així, tota la cosa de Nadal, l'Heroi Merlin, de meravella. Última ronda de preguntes, última fase, la final, va. No és increïble... Igual te fa falta canviar d'ulleres, jo acabo de fer-me estes, de categoria, més de disseny, però guapes, guapes, guapes. Ara potser tu tens necessitat de fer-te ulleres, necessites també per al cotxe, diversos exemplars. Mira, mira si l'oferta és bona, la que tenen en Vision Audio. Tens tres ulleres de moda, a més d'estes xules, cristales antirreflejantes incluïdos, tres, molt direu que valen. Tres, 99 euros, no pot ser, Ximo, te ho dic que sí. 3 de marca antireflejants en cristals incluïts, 99 euros. On teniu que anar? Els amics de Vision Audio, home, que estan al carrer de Benissuai, número 2, i en el Grau de Gandia, en el carrer de la Verge. Això 3 per 99 euros. És una cosa increïble. Mira, me les vaig deixar de lo bé que veig. Va, anem a l'última ronda de preguntes. Esteu preparats? Qui arranca? Qui més punts té? Càritas, aixina que anem allà. Ah, que és pulsador, no té que arrencar ningú, Joaquín. És que no sap de l'ambient nadalenc, que estic una miqueta marejat. Vale, ho teniu clar? Jo dic la pregunta, vale, i dic temps. I el que primer apreta contesta. Vale? Que en Dios se la dé, Sant Pedro se la bendiga. No és això? Muy bien. Va. A veure. Varietats de taronges. Moment, no, no. La pregunta va de varietats de taronges. En què digueu dos, ne va bé. Però d'ara, d'esta època de l'any, temps. D'ara, ara, ara. Ara quines taronges hi ha? Toni, a veure. Per exemple. Marisols, sí. Clausellines, sí. Orobals, hortaniques... I no en sé com més. Però d'ara, d'ara, d'aquest temps, d'ara. Mandarines. Mandarines, te la compre. I uno més. I navelines. Mandarines i navelines. Te les compren les dues, vale, molt bé. Posa'm un quilo de cada, correcte, molt bé. Mandarines, navelines, ara és època de la navelate també, que diuen també. Clemenvilla tinc que ser apuntat. I tinc unes així, diu Oro Grande. Heu sentit, este és Oro Grande? Què he sentit, diu, esta taronja, Oro Grande? Fes-me un suc de... Jo posa'm mig quilo d'Oro Grande, eh? Ande o no ande, sí, home, sí. Va, anem allà. Pregunta, la segona, diu... A veure... La cosa va de política, ¿vale? Política. La Corporació Municipal de Gandia. Quants... Lo que, què vos passa? Ah, les mans, sí. Retireu una miqueta les mans, per favor.
És benèfic, és benèfic. Això també passa entre la beneficència, ja també piques, no passa res. No passa res. No passa res. A veure, teniu clar? Corporació Municipal de Gandia. Quants grups polítics la composen? Temps. Quants? Tres. Sí, sí, ja he dit temps, ja he dit temps, Toni. Tres. Ja he dit temps, no li tires pedres. Tres. Que és del teu equip. Tres. Tres, que, a saber. El PP, el PSOE i el Bloc Compromís. Molt bé, caram, caram, caram. Sí, sí, així estem, en esta fotografia del Saló de Plens de l'Ajuntament de Gandia. És correcta la resposta. Esteu preparats? Molt bé, les mans estan al puesto. Va la tercera pregunta. Esteu tots d'acord, Toni? Luisa? Esteu bé? Esteu correcte? Sí, vols renyir en Toni un rato? No? Vale, fenomenal, molt bé. Pregunta número 3, diu. A veure, 8 i 9 de març es va celebrar la 8a edició del concurs de blat picat. Això és una meravella. Blat picat, això és un plat, això és una meravella. Però on se va celebrar? Temps. A on? Toni? Villalonga o Vilallonga. Molt bé, correcte. Sí, senyor. Sí, senyor. A tu t'agrada molt el blat picat? Al menjar dues voltes? Cada dia, vols dir? Això s'ha de menjar... S'ha de menjar més, home, s'ha de menjar més. Tots els dies, si pot ser. Molt bé, efectivament. Villalonga, Villalonga. Diu el supercicuta que lleveu les mans, que si no baixarà ell personalment i vos agarrarà i vos pegarà un marmoló. Vinga, anem a la pregunta número 4. De menudets, què fèiem? Què ficàvem en una caixa? Cucs de seda. I us donàvem de menjar què? Temps. Què? Vale, José. Fulles de... ja no me'n recordo. De què? Fulles de... De... De Caldictu. No, però... No, rebot. De què? Morera. De morera, efectivament. Estàvem allà, de quin arbre dirà, de quin arbre dirà. Fulles de morera, no passa res, no passa res. Fulles de morera, aquelles fulles. En fi, de morera, molt bé. Correcte, la pregunta número 5. Això està... Això va... Així n'hi ha un pique benèfic, però pique, eh? Ah, sí, estem a la que salta. Com està el marcador? Està la cosa molt igualada? Està el tema i ara li peguen una ullada. És que el marcador va una... 13 per 11, molt bé, va bé, va bé. 13 per 11, de moment Càritas per davant. Càritas, 14 per 11. 14 per 11, correcte. 14 per 11 per a Bunyoleres. Encara... Ah, per a Bunyoleres, molt bé. Càritas podria retallar? Ah, no. Va Càritas davant 14 per 11. Estic més marejat que una llioli, pare Puig. A veure... Heu sentit parlar d'un insecte? No apreteu de moment. Que es diu el morrut roig, sentit parlar d'això, el morrut roig, que castellà diuen picudo rojo, afecta a quin arbre? Temps. A les José. Palmeres. Correcte, efectivament. Que ho diguen a mi. Tens afectades les palmeres, Mante? Jo tinc palmeres en casa i em costa una fortuna per tratar-les pel picudo. El morrut del... Oi, ai, que mal horrible. De matar és, eh? Sí. I li poseu la injecció i això... Tot, del... tot, no hi ha manera, tot, de fer-se. No hi ha manera. Ui. Un gasto terrible. Un gasto terrible. Què on vius tu, Mante, que tens palmeres en casa? Jo de Gandia. Ja, però, escolta, no tot sí, el món... Sí, després de Corea... Jo també visc en Gandia sí. I tot el més que tinc en casa és un Ches Miller. Un Ches Miller. Pues jo visc el no, camí dir-te, que vas a la via... Una palmera perquè tens un corral bo. Sí, tinc, ah, no, bueno. No tinc corral, és una caseta de campa. I el meu sogre va arrencar estarongers i va plantar palmeres. Això és el que volia saber. Preciós, perfecte. Davant de la via, del tren. Un dia mos convides una paella. Quan tu vulguis. De meravella, molt bé. Correcte, la palmera. Concretament, la Phoenix canariensis. Palmera canària, molt bé. Pregunta número 6. Atenció, diu. A veure, vaig anomenar-vos filaes de moros i cristians. Hi ha una fila que es diu l'Abadà, una altra fila que es diu Cavallers, una altra fila que es diu Carròs. De quin poble tens, Toni? La Font d'en Carròs. De la Font d'en Carròs, molt bé. Has anat tu a la Font d'en Carròs per moros? Has anat tu mai? Què? Has anat no, allí? No, el moro allí no mai. No? Però... Sentir Carròs t'ho has dit, ui, això deu ser la Font, no? Muy bien. La pregunta número 7 diu... Ja sabeu que la nostra comarca es diu La Safor. La Safor, en valencià, La Safor. Però antigament hi havia una forma castellana, i si inclús en espumosos. Com se dia? Temps, en recordeu? La Safor en castellà, temps, sí. Op. Ho teniu clar, Toni? Sí, en Villalonga n'hi havia una llimonada que diuen a Tafor. Sí, senyor. No, encara no estarà n'hi ha, però és sí, senyor. Sí, senyor. Encara es conserva alguna d'aquelles botelletes, que se tancava allí cataclac-clac, efectivament, i allà ficava espumosos a Tafor. A Tafor. Efectivament, la forma castellana de la nostra comarca. A Tafor, molt bé, que és la Safor. Correcte, molt bé, la pregunta
número 8, diu: Federació de Falles de Gandia. Com li diuen al president? Temps. Toni, com li diuen? Josep Lloret. Sí, senyor. O Josep o... Pep Lloret. Josep o Pep Lloret. Sí, Pep sí. Lloret, sí. Efectivament, estem parlant de la mateixa persona. President de la Federació de Falles de Gandia. Bien, bien, bien. Pregunta número 9. Coneixeu el centre comercial La Vital? Sí, no? Sí. Centre comercial La Vital, el coneixeu? Però sabeu dir-me per què li diuen La Vital a La Vital, temps? Maria José, per què? Sí. Perquè antes estava ahí una fàbrica de zumo que es deia La Vital. Correcte. Que tenia una xumenera allí molt gran. Molt xumenera. Que encasta la xumenera. Molt bé, l'han deixat allí en molt bon criteri. Efectivament, perquè hi havia la mítica, la coneguda fàbrica de sucs, La Vital, i han tingut el bon gust de mantindre el nom, efectivament. Bueno, doncs me queda una última pregunta. Diu, sabeu que el restaurant, nou restaurant gastrobar del grup Radio Gandia, no sé si ho han anat allí a fer alguna picaeta o algo, unes hamburgueses de categoria que fan allí, allò és Mel de Romer, te vols veure el València, això és de meravella, una musiqueta molt bona, i es diu Radio City. Però on està, temps? On està? On està? En el cruce del passeig Germanies, en el carrer Rausell. Caram, Toni, efectivament. Estava antigament Tàusies, el de... Sí, efectivament. No. Àusies de tota la vida, una botiga de gent elegant, dels cavallers elegants de la Safor, efectivament. Allà on estava ubicat, efectivament, en el cruce de Germanies. I què m'has dit? I quin carrer m'has dit? Germanies Rausell. Rausell, és correcte. Que va al Prado, va parar al Prado. Encara que recau, efectivament, més al passeig de Germanies que a Rausell, però fa cantonera, és cantonero, efectivament, el local. Està allí ple de llumenetes i això es veu molt bé. El Radio City. Anem a veure. La cosa ha estat molt bé. Una edició competida. Últimament Càritas ha pegat un apretó important. Han contestat a un munt de preguntes. Això fa que Bunyoleres sense fronteres, en la col·laboració especial del Pare Puig, 11 punts. I Càritas de Gandia, Ladies and Gentlemen, 20 punts. Un aplaudiment molt fort per als dos equips que heu fet de categoria internacional. Què dic internacional? Mundial, planetària. Això és una cosa bàrbara, meravellós. Però com havien quedat? Que lo important és participar. Espíritu olímpic. Bon dia, el barón de Coubertin, que és el que va fer allò, va dir, sí, home, sí, lo importante no és ganar, és participar. Per tant, farem una cosa, obrirem 10 caselles cada equip i de meravella. Val? Vos pareix bé? Pues vinga, anem a destapar. Tio Estrugo, quan vulguis. Lletra i número i a la marxa. F5. Muy bien, Luisa. Sempre ho fas tot igual de concentrar, eh? Això és una meravella, eh? A veure què n'hi ha. Hombre, estem en l'heroi Merlin. Pues l'heroi Merlin, així, en el centre comercial Mio. Pues un xec de regal de 20 euros, eh? 20 euros. Ahí, mira, darrere vosaltres teniu les boles de Nadal i tot això, tots els regals de Nadal, així que, bueno, si és el que voleu, és pomillón. Lo que siga, eh? O coses per a fan falta tornillos, lo que siga. Molt bé. Bunyolers, Pare Puig, diga vostè. B4. B4. Molt bé. Pare Puig, si s'ha de venir al joc, ja va dir. Un set de maquillatge, una proposta de maquillatge allí de Novo Spa. Càritas. Això jo trobo que el millor que fareu és una rifa i li tragueu diners i a la marxa. Quantos digueu? Toni. A3. Muy bien. Toni també està concentrat en el tema. A3, diu. Hombre, la mítica cistella variada, riu-te de les de Nadal, eh? En Ecoprado, les fan de categoria, eh? Bunyoleres. A2. Tec, ahí està. Ahí el que n'hi ha és un coixí viscoelàstic. Això te poses i pegues una becà i te quedes més a gust que a gust. De venta urgente de colchones. Càritas. A veure, jo dic, a veure, F... A veure, F7. F7? Dos pizzas mitjanes. Si voleu aneu tocant dià i me les berenem. Ale, ja me les berenem. Bunyoleres, i en telepizza. A
Ah, uno. Ara vaig per aquella seguida jo. Toqueu al restaurant Calistro i digueu, che, que anem dos a sopar. I de baes. Restaurant Calistro, per a dos persones. Sí, Padre Puig. Vostè i qui vulga. Càritas. C4. C4, correcte, molt bé. Aquest és pa per a dos persones, que te relaxes molt. No és que te faci falta, Luisa, perquè jo te veig molt relaxada, però això sempre va bé, això sempre va de categoria. Molt bé. Pare Puig, vostè dirà. F3. F3, a veure. Mira, perquè no vos quedeu dos i dos, quatre. Escolta, ja, acabem, ja acabem de rodonir el berenar. A veure, xicones, què digueu? Tu també. O Antonio. Sí, D4. Eixe massatge també, no sé si anirà Toni o qui anirà. Tu te... les dones, sí. Sí, Luisa, que tampoc li fa falta relaxar-se, però sempre va bé el massatge. Però sempre va bé. Olímpia. 7G. 7 E E E G. Ah, home. Que bo, que bo. Ramiro, que fa les millors castanyes de les afores, eh? 12 castanyes geladetes, au. Càritas, a veure. A mi, a veure, a veure, la E3. E3. Ja en tenia una, doncs ara dos. Ara dos, millor. De Coprado. Bueno, Mariaeta. Puñoleres. A Tere li toca. A7. A7. A7, has dit? A7, sí. Molt bé. De mi clínica dental, eh? La netejeta. Càritas. Pues la D1. D1. Oído barra. B1. Ah, D, ha dit. D. Ah, D. Veus? Veres dir la B, pues igual, pues, mira, dos pitxers està bé. Pues esquidrarem i així ja entre tots m'ho desmitgem. Ara són sis. Aneu tocant que vagin fent-les, que tarden mitja horeta. De dinero, uno. No, de dinero. Dos. Uno. Esta ja està, Pare Puig. Ja la tinc, el ja uno la tinc. Ja està? Sí, ja l'han destapat. Pues el dos. La dos. El dos, ha dit? De dinero. De dinero, dos. Pues sí que és dinero, veus? 20 euros. Molt bé. 20 euros de xec de regal així en l'Heroi Merlin. 20 euros. Molt bé. No està mal. Qui li toca? Claro, de dinero. La G, 4. Mi clínica dental. Buñoleres. C6. C6. C6 ha dit, sí. C6. Ahí está. Mira, pues. Els neteges no serà. Càritas. A veure, jo diré B1. B1. Un altre xec de regal per a que agarreu el que vulgueu així en l'Heroi Merlin. Pare Puig. De dinero, 4. De dinero. Vostè ja veu el que va, Pare Puig. Ja veu, ja està sacat, ja està. Puede ser el D3, si quiere, o 5. 5. 5, que nadie rime. Molt bé, l'espa per a dos. Se puede... No, ja ha salido l'espa, ja ha salido. Le queda otra. Le queda otra Pero, ronda. Digo, en vez de ir a dormir al Hotel Bayrer, ¿se puede cambiar por dinero? ¿Se puede cambiar por dinero? Para esto ya lo hablaremos, Padre Puig, usted y yo en la intimidad. Vostè fa una rifa y ahora sí trau diners. Càritas. La C. Sí. 2. C2. C2. Ah, pues. Ah, pues. Ahí en Expo Prado. Vos queda la última. ¿Qui la fa? Olímpia? E1. Muy bien. E1.
la tasca manduca, allí toqueu i digueu, che, anem a dinar, dos, de baix, fenomenal. Bueno, criatures, que m'alegra molt de conèixer-vos, bueno, molts ja vos coneixia, de reconèixer el treball que feu tant en Càritas com en Bunyoleres Sense Fronteres, ajudant a les persones a que tinguin un pla de galent, a les persones que més ho necessiten i més desemparades que podem tirar una maneta. Si des d'ací, des de Telexatxa Fora i des d'este programa, en els regalets, també hem pogut tirar una maneta, ens sentim pagats, plens de goig i orgullosos. Eh? Enhorabona de nou al treball que feu i des d'ací res més. Ja sabeu que estem ací, mira, vaig a menjar-me una miqueta, on estic? Mira, vaig a menjar-me per ací, me posi aquí en els papàs Noels, mireu, per a que vingueu, si voleu, a l'Heroi Merlin, ara que és Nadal, perquè teniu els productes de Nadal, tot per a l'arreglo de la casa, i en fi, en general, tot el, tots els productes que tenen habitualment així en l'Heroi Merlin. Res, que tornem la setmana que ve. Mira, com mos ha agradat això de l'Heroi Merlin, igual mos quedem i la setmana que ve tornem també. Que ho passeu molt bé, gràcies i un aplaudiment per a ells, que són fantàstics. Gràcies per vindre, gràcies. Xicons. La setmana que ve més. Gràcies. Au, adeu. Ximó. Gràcies a Tele7 i a l'Heroi Merlin per l'oportunitat que ens ha donat. Fenomenal. De replegar algun regalet i d'estar així en tots vosaltres. De categoria, vosaltres. Artista. Muy ah, bien. I d'estar en tots vosaltres. Así es. ¿Necesitas unas gafas de sol? ¿Estás pensando en renovar tus monturas? Ven a Vision Audio y encontrarás marcas de moda con ofertas inmejorables. Cristales de espejo, antirreflejantes, monturas de goma. Nuestros profesionales te asesorarán para que escojas la opción que más se adapte a ti. Si quieres vestir tus ojos de moda al mejor precio, ven a Vision Audio. Te esperamos en Gandía, en calle Benisuay número 2, y ahora también en el Grau de Gandía, en la calle La Virgen número 23.